La música brasilera va omplir l'auditori del Fòrum Verger Balaguer de Vilafranca diumenge en el marc del Festival de Música i Veu que un any més organitzen la Fundació PINAE i Joventuts Musicals de Vilafranca. En aquest segon concert del festival es presentava en públic la formació Jurandir Santana en Clàudia Verdagí Brazilian Quartet, liderada pel guitarrista, compositor, productor i director musical brasiler Jurandir Santana i la pianista i cantant catalana Clàudia Verdagí. Després d'uns anys interpretant duets, ara apostaven per aquesta formació de major format i més completa. Fa temps que tocàvem cosetes així a duo o amb altre repertori i aquest és el primer projecte que fem a quartet. Sí, sí. Sí, sí, amb músics, bueno, el brasilers, la majoria, el brasileño, el Ed Moreira a bateria, el Charlie Hinojosa de, d'on és, del Sud-amèrica, Bolívia. Bolívia. Bueno, és una formació bastant completa, perquè bueno, a part de ritmes, baix i guitarra, i amb la guitarra i el piano també és una mica difícil de combinar perquè amb la guitarra fas molta harmonia i amb el piano també, llavors hem de buscar un equilibri rítmic i harmònic una mica. Junts van interpretar grans clàssics de la bossa nova i temes brasilers àmpliament coneguts pel públic, amb arranjaments originals i amb tota la màgia i calidesa de la música del Brasil. Bossa nova original i autèntica de la mà de Jurandir Santana, interpretats per la veu dolça i personal de Clàudia Verdagí, de qui Santana comenta que canta com una brasilera. Per a mi és un plaer perquè canta com una brasilera. Mira, que canta com una brasilera. Sí, és difícil encontrar aquí a mi. Sí, perquè hay que vivir un poco, ¿no? Sí. Hay que sentir un poco de rollo de ahí. Y ella, sí, ella, para mí lo pasa nada, está cantando. Me quedo tranquilo, está todo bien. Els assistents van poder gaudir, doncs, d'aquest quartet que ara vol rodar aquesta proposta musical, tant per casa nostra com fins i tot anar a tocar al Brasil. De moment, diumenge a la tarda sonaven així a l'auditori del Fòrum Verger Balaguer de Vilafranca. Soltando samba, vai, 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 vai.